Bon dia, som en Pere Joan Crespí Cladera, alumne de l'Escola Vial Fas. L'any passat vaig cursar segon de primària amb la mestra Maria Antònia Serra i vaig participar al concurs Mestre Araví de narrativa escolar i vaig guanyar el primer premi de la categoria del primer cicle de primària, en l'obra titulada En Miquel Antoni la Cadernera. A continuació vos llegiré el meu conte. Una vegada hi havia dos germans que nomien Miquel i Toni, que varen anar d'excursió a un bosc amb els seus pares. Mentre estaven jugant, varen sentir un ocell que cantava. S'hi varen acostar i va ser una cadernera de molts colors: marró, groc, blanc, negre i vermell. Els va agradar molt i la varen agafar. En arribar a casa, la varen posar dins una gàbia en el corral. Al cap d'un temps varen veure que estava trista i avorrida i la varen tornar a dur al bosc. Quan varen ser allà, la cadernera es va posar molt contenta i va tornar a cantar. La seva família la va sentir i varen anar cap a ella, i els dos nens varen tornar cap a casa seva. Des d'aquell dia, en Miquel i en Toni sempre van al bosc, miren els ocells però no n'agafen cap. Conte contat, conte acabat. Per acabar, dir-vos que llegir, per a mi, és una de les activitats més divertides que hi ha, perquè mentre llegesc històries visc les aventures dels meus contes i me fico dins la pell d'un pirata, un llop o un nenet. Per això, us convido a tots a que aprofiteu la lectura i que gaudiu d'aquesta per passar molts bons moments tal com jo els faig. Animeu-vos a llegir!